Capella de Sant Vicent Ferrer. L'ermita està construïda sobre el lloc en què, segons la tradició, va predicar Sant Vicent Ferrer en la seva visita a Onda en 1412, és a dir, quan encara els musulmans habitaven aquest barri. En la façana exterior es pot veure un panell devocional de taulells de 12 peces de ceràmica que representen a Sant Vicent Ferrer en taulells del segle XIX. La coberta és de teula ceràmica vidrada de color blau, amb els límits de la seva base octogonal en ceràmica blanca. La resta de la coberta és de teula ceràmica i l'acabament de ferro forjat. És una ermita de planta central amb cúpula de mitja taronja, amb il·luminació natural superior. Està adornada amb pilastres d'orde corinti. L'altar presenta 4 columnes corínties, quedant indicat en el mateix la data de construcció de 1792. Té dibuixos al fresc en les petxines amb sants de l'ordre dels dominics. La decoració és completa amb llenços en els 2 murs laterals. A continuació, abandonem la moreria i encaminarem els nostres passos cap a la plaça de la sinagoga, el nom de la qual possiblement podria fer al·lusió a la zona del barri jueu o Call, però no tenim cap referència escrita respecte d'això. Eixint de la moreria, observem com en el lateral dret de la font del Sabater es distingeix una làpida sepulcral romana amb una inscripció llatina del segle I després de Crist. L'ha trobat? Si és així, per favor, observe-la a distància i abstingues de tocar-la. Restes com aquesta làpida ens confirmen l'existència d'una honda romana. De fet, coneixem alguna de les viles romanes que existien en Sepelaci, que era com es denominava en aquella època la nostra ciutat.